No, no, no. He anat uns parell de, he ido un par de veces a buscar setas. Porque allí yo me aficioné a buscar setas. Mi padre ya me enseñaba de pequeña, pero allí había muchas y algunas veces hemos subido con amigos y he encontrado yo, les decía dónde estaba. Ya, ¿Ya está grabando? Sí. ¿Sí? Y yo te puedo hablar fuerte, o sea, no tengo un corte para la postura. Bueno, nosotros da igual, porque como no se sentirá, es ella la que tiene que hablar fuerte. Yo te puedo hablar fuerte. Ah, vale. Treme. Que tinc que parlar fort, pues tinc poca veu jo. Va. Parles la de quan vas néixer i, pues sí. I com va ser que vas anar a l'Estadella sí, sí. A treballar? Pues, vaig néixer a Cinc Torres i d'allí pues, me'n vam anar perquè allò era la postguerra i mon pare pues, es afecte al règim i li feien la vida pues, d'anar a buscar-lo, anar a treballar al no sé, no sé com feien això. Treballar sense cobrar, a fer arreglos al poble, a l'hora que fora i el dia que fora, sense alguna altra vegada pues, l'enviaven a portar el car, no sé, cartes, recaos d'algú, a un altre poble, a lo millor a les 7 de la nit, i en hivern, i quan estaven els maquis, que se posaven en perill de que si els trobava i parlava o feia algo, pues l'acusarien d'això i si no i si el trobaven i li volien fer mal, també li podien fer, o sigui que... I això li va passar una vegada i una altra vegada va dormir al quartel perquè havia renyit en el juez. Ho havia discutit, bueno, no sé, allà va haver... I entonces ja ma mare se va quedar al poble amb les xiquetes, que eren tres filles, i mon pare se'n va anar... Bueno, ell era ambulant. Ell venia faixero, venia a Castella, a Sòria, a Burgos, a Logroño, anava replegant les faixes que produïen, les fàbriques que hi havia a Cintorra i a Villafranca, i les venia, que mi abuelo ja ho feia, això era de meu abuelo. I al final ma mare se va cansar d'estar en altres soles allí, i allà era molt... Era de Mas, era Masovera, sense saber parlar castellà, va agarrar les xiquetes i la maleta. Bueno, la maleta, no les xiquetes, no. Me va agarrar a mi, que encara no les tenien les germanes. No, això és que em vaig adelantar. Me va agarrar a mi, que tenia 6 o 7 anys, i la maleta, la ràdio, el que queda de matança, i encara porta 2 botelles de vi. Per a donar-les a mon pare, que mon pare s'havia fet una vinya, tenia una vinya i feia vi. I tot això li va dir, li va enviar una carta, li va dir que se n'anava cap a Sòria, que ell estava en Sòria. I mon pare li va dir, vale, pues t'anirà, espera't a Calatayud. I aquest viatge va ser, jo me recordo perfectament, i era molt menuda, perquè va ser molt, molt de ara dels emigrants, exactament igual. De Cinc Torres a la Iglesola, de la Iglesola a Terol, però en autobús, eh? En autobús. D'allí al Terol vam tindre que anar de la cotxera dels autobusos a l'estació caminant entre tres coses que té que... I ella, ma mare sempre me contava que jo anava... Ella deixava una cosa i me deixava a mi al cuidar. Després anava a tornar i fet així bé, fins que per fi vam arribar a l'estació. Que és, no sé si heu estat en Teruel, els amants de Teruel, és un... No heu vist que hi ha un parc baixa de l'escala dels amants i allà al final del parc està a l'estació, o està, ara no ho sé. I això era un recorregut molt llarg, perquè on estaven els arcos de Teruel, l'altre arco, no sé si heu estat, bueno, jo com he passat entre el arco, no sé, doncs pues allà en els arcos està l'estació dels autobusos, entonces era un bon tros de camí. Doncs pues el vam fer i vam arribar a que la Tallota hi estava un parc, i bé, i d'entonces ella sempre es va quedar a Sòria, i que sempre no vivíem en Sòria, estàvem en Sòria el temps en què mon pare feia la venta, perquè quan arribava l'estiu se n'anava al poble perquè encara li queden terres i encara pues, plantava alguna cosa, o se cuidava la vinya, i allí vaig estudiar en batxiller, però quan tenia 16 anys, que no sé si me quedava alguna assignatura per fer, sí, la veritat és que me quedava sempre en llatí, la religió, i algunes vegades se suspenien i vam vindre a ser Castelló perquè mon pare va agarrar, se va posar mal.
se va posar mal i vam estar un any sense treballar amb mon pare i vam gastar tots els diners que teníem i el metge li va dir que se n'anaria cap a Castelló, que li provaria més el pal a seua, perquè ell tenia un poc d'asma, i en hivern se li constipava molt i va agarrar també una hepatitis i li va dir el metge que... I a més, senzillament res, me'n van acabar el diners. Doncs vam tornar a Cintos i allí ho vam vendre tot, de mala manera, perquè necessitàvem els diners i jo estava estudiant i mon pare volia que seguira i tot això, i vam vindre a Castelló. I vam comprar doncs, una caseta allà al grup La Salera i d'allí jo anava a la normal, estudiant. Primer me va posar, quan vaig baixar en les dues assignatures, quan vaig vindre les dues assignatures i per fer la revàlida, pues les dones de Cintos diuen, aquesta xiqueta no pot deixar l'estudiant, que t'estudiant. Ves a la teva cosina, que era la Tàrsila, la que va ser moltíssims anys ja, de tot això fa moltíssims anys, la, com se diu, les, que, la Badesa, o com se diu, la Col·legi de la Consolació. Ja, la Mare Superiora. Sí, la Mare Superiora. Diu, pues si és per una teva germana, és que ella te farà d'algo. I vaig anar allí, i me va dir, vale, sí, pues, tens que portar, ja són lo de sempre, l'uniforme, el carnet, fer-te un carnet per... Bueno, el carnet ja va ser un problema, perquè jo estava anant al grup de salida, i vaig deixar allò pas de l'altre i me vaig tornar a fer el carnet, jo sola, jo tenia compte, vaig treballant. I no sé per què, pues, portava això, una peleneta de costat i quan me van veure la foto de mi. Esta foto, así restorna, haciendo una otra vuelta. Después el uniforme, tenía que pagar no sé cuántos diners per a comprar el uniforme. Y cuando vais por él, al cabo de unos días, vais con ella a una chiqueta de Cintos, que está estudiando allí de la moeda, que la vea todos los días, escurando la escala, las escales de allí, ella les tragaba antes de la escuela, antes de anar a las clases, y así la va a estudiar ella. Gràcies a que està allí de criar. I jo quan la vaig veure, que portava els dits plens de prunyons, aquelles mans, i jo li vaig contar tot a mon pare, i on ell tenia l'uniforme, les fotos, la xiqueta aquella, mon pare va dir, va, doncs deixem a la Tàrsila i estudia com sigui, i aprova, i a l'institut. Però ja vaig aprovar el setembre, que ja no va necessitar que entrar a l'institut, que només era la rivalida, i al fer la rivalida aprovar, pues entonces ya vais a pasar al magisterio. Tú vas a estudiar al magisterio. No tengo ocasión, porque te hagan estudiar por ton pare volía. No, no, porque es lo más fácil. Hombre, ¿cómo había de anar a una propuesta? O sea, Castelló que se estudia. Magisterio que ni había, ni había otra cosa. Ni él, pues no había la universidad, ni había después. Ton pare tenía mucho interés. Mi pare tenía molt d'interès en que estudiaren. Y después los mis hermanos igual, pues él va a seguir, va a hacer todo el esfuerzo que va a poder para que estudiara. Y él también habría podido estudiar, porque cuando la República va a depender mucho, mi padre va a depender mucho en la época esta de la República. Seguro que tenían más maestros o era una clase de enseñanza, no sé. Bueno, la cuestión que va a hacer el magisterio, y cuando va a acabar, enseguida que va a acabar, yo voy a echar a decir que volía a todos los papeles que ya no andaba en este. Y allí me dijeron, pero a mí, pero ¿por qué tan pronto? Y tal, pues, bueno, yo no sé, necesito, por mí trabajar, no tenía arriba. Y me fui a la China con doña Juliciana aquella, doña Aurora, una profesora que me había dicho, ay, niña, tan jovencita, ¿y a dónde te vas? Y tal, igual, bueno, la cuestión es que va a ser a yo que me dijo tanto antes, que el hombre aquel se me empeña que yo tenía que andar vista de ella. Después yo llego y compré, ¿por qué? Perquè no anava ningú allí a Vista Bella Part, no hi havia d'anar tan lluny. Bueno, tan lluny, que ara no hi ha res lluny, però en aquella, lluny, però en aquella època no hi havia, si no tenies autobús, els pobles no eren... Bueno, pues allà vaig estar. Allà vaig conèixer un munt de mestres, i hi havia una mestra de Torreblanca, que vaig estar molts anys amb ella, que era més major que jo, quan tenia Consuelo, estarà ahí a lo millor. Consuelo Betoret. Sí, Consuelo Betoret, que era molt maja, i un altre mestre que era d'ací de Castelló, però va estar molt poc temps. Aquell estava un poc desquiciat, era un poc loco.
Justo Fernández. Justo Forner, sí. Pues de tot això. I quan vas arribar quan al poble? Vaig anar al poble, sí. Amb ma mare. I ma mare pues, va buscar un puesto perquè jo me quedara i que poguera tindre una habitació, que me fera lo que tinguera jo. I entonces vam trobar la casa del tio Ostieta, que vivien, ja veus per què vivien. I allí me van dir, ma mare li va dir, esta xiqueta és que estava al primer tant, pesava 46 quilos. I bueno, tan fos que no era molt alt, bueno, com ara. I vull dir que ara estaria bé, aixe pes, més o menys, però entonces... I ma mare va dir, ja esta xiqueta, pues per lo menos facin-li un platere de calent, i després, pues, l'habitació. I d'això me cobraven 600 euros. I 600 euros, 600 pessetes. I jo cobrava 700, no sé quants. Total, que de quan en quan ma mare m'enviava algun paquet perquè jo no tenia prou. Però vaig estar poc de temps cobrant així. Després ja mos van a pujar a 1.200 pessetes o a 1.100 pessetes, no sé, bé. Al mes. Al mes, sí. I l'home este, la dona sempre està, eren dos abuelets, i l'abuelet rics, perquè al costat de sa casa havien fet pisos per als granitjans. I un d'aixos pisos me l'han cuidat a Consuelo i a mi una habitació cada dona. I bueno, i bé, i la dona me feia en platre de calent. I l'abuelo arribava allí i me feia, ui, avui no menjaràs calent, perquè l'abuela està a l'església, en el capellà, ja sabe quan. I tal i que qual, pues anem a menjar tu i jo, avui sí que anem a menjar de calent. I entonces allí a la brasa, pues torrem un manisser o botifar, lo que el, la festa. O sea, que jo en aquest aspecte estava bé. Però jo necessitava, pues, no que sé, no sé, estar en el poble de Castelló. I el poble, quina implicació dona el poble? El poble en hivern molt trist, és perquè les nevades caien, entonces fatals, navegàvem així per el balcó. Sí, vam pujar una escaleta i això. El mateix, però bueno, que s'havia mallat. És que feia una espècie de raser i s'hi ha un muntant, aquí molt la neu. I a l'escola, pues, bé, pues, l'hem menjat, que tenia a missa, els xiquets. I el que m'ho passàvem bé, pues, ho passàvem bé al mes de maig, que és totes aquestes històries de la Iglesia, que anàvem al mes de Maria. I anàvem a una ermita que estava propera de l'escola i ja totes les vespres del mes de maig ja no fes res. És que canta la Mare de Déu. A l'ermita del Loreto, seria? Sí, a l'ermita del Loreto, molt bé. Sí, els xiquets. Sí, jo tenia xiquets i xiquetes. Jo tenia, l'escola meva estava en mig de la dels xics i la de les xiques. I era de xiquets i xiquetes, sí, molt bé. I jo d'això no... Bé, jo me recordo molt bé de tota la gent i dels xiquets i molt tot, i dels companys també. El que passa és que va haver una, no sé quin any, potser estar ahí, però no sé si està, que van haver una neva molt gran i era faltant 10 dies per Nadal i l'alcalde els va dir, a mi no m'ho va dir, els va dir als mestres, a l'escola dels xics, a l'escola dels xics, a la mestra i al mestre, els va dir que s'anirien 8 dies antes, perquè era un perill que les teulades podien tal. I jo me'n vaig anar a seguir allà de bé, no? I jo, per què no? A casa de l'alcalde. Vaig anar allà, estava rabiosa, estava molt rabiosa, perquè a mi no m'havia dit res. I em va dir que ell era l'alcalde i fer el que això, la meva escola, la teula no caia. I jo dic, bueno, pues si cau la teula d'un costat i cau de l'altre, pues si cau damunt dels xiquets de la nostra escola, que passés. I no hi havia manera, i entonces jo ja vaig començar a enfadar-me i a dir-li que això era una discriminació, que m'estava tractant mal, que no passava res perquè els xiquets estan de part dels vídeos a l'escola. Si no tenien escola els altres corris tampoc, que tenia en contra meva i tal i que qual, i no hi havia manera més que de dir-me que ell era l'alcalde i fer el que volia. I jo, pues, jo li vaig dir, pues, jo que sé, dictador, franquista, algo li vaig dir en figures, perquè jo fascista no li vaig dir, perquè aquesta paraula en aquella època no se diia massa. Però, bueno, algo li vaig dir, no sé, jo me vaig enfadar molt. I entonces va baixar la dona de dalt, que estava al piso de dalt, va baixar i va dir, vostè al món ja no l'insulta més. Allà se'n anem a casa, que ja tindrà notícies. I les notícies van ser que me van cridar, la ciutat de Castelló,
papa que baixarà a la inspecció. I vaig baixar. No, però jo contenta que baixava, saps? Perquè no va a Castelló. I vaig baixar i la inspectora me va fer sentar allà i me va dir, però usted, ¿por qué ha hecho este desacato a la autoridad? Usted no sabe qué ha hecho. Usted tiene ya un borrón aquí, una mancha en su expediente para siempre. Y yo no le voy a decir a Montpareo porque diría, madre, lo que le faltaría a Montpareo, una falta en el expediente, ya está el PROU en tota això. Però bueno, van passar els anys i a mi no me van dir ningú. Jo vaig, doncs, les oposicions les havia aprovat, es pot ser que d'això me vas lliurar, perquè les havia fet antes. Però quan vaig aprovar el primer curs de... el primer examen de pàrvuls i tenia que anar al segon, ja no ho vaig estar pensant, que teníem que anar a València a examinar-nos de pàrvuls. Ho feien en València. I jo deia, mare, això me trauran la falta de l'expediente i a mi no m'aprovaran, doncs és igual, sense pàrvol. I nada. I quan me van donar nada menos el primer poble que podia aconseguir el vaig agarrar a Portell de Morella, que ja veig això també. ¿Estuviste antes en Portell de Morella? No, después. Después. Cuando ya pasaron estos cursos y a mí ya me dieron la propiedad que me dieron que podía elegir era Portell de Morella, y Portell de Morella que elegí. Porque a lo mejor me hubiera costado allí unos años más y me hubieran dado otro un poco mejor. Pero yo ya tenía dando de Vista Bella. ¿Qué quieres? ¿Y a Vista Bella en el capellà quina relació tenies? En el capellà, no, cap. Però el capellà que hi havia quan jo estava al principi no era ben volgut. Bueno, ben volgut la gent sí, però sabien coses. Perquè és que aquell abuelo me contava històries de sòries del poble. Perquè quan vaig tornar i vaig vindre a Xina, com vaig vindre de l'alcalde, ell me va dir, però com t'has atrevit si este home encara té la pistola de la guerra? Com t'has atrevit? I jo ho sabia, jo no fallit tal. I després alguna vegada he sentit que quan va haver el cop d'estat a Espanya, que diu que ell va aixir al carrer, lo que van dir si anava la pistola, però va aixir al carrer, on diu, ja tornem. Pues tot això. I l'home este me contava històries de tots, ell de tot el poble sabia les històries. I me diu, pues, ja que ve, és que tenia una fonteta allà davant de casa que anava quan se prega. Sabia, esta no s'ha rentat de no sé quan, l'altra no sé què, bueno, jo què sé, potser no m'era fatal. I me diu, i este capellà, què te pareix que ha passat esta nit, què ha fet tant de fred? Que la casera ha parlat amb unes dones a la panaderia, que hi havia panaderia boníssima i carnisseria boníssima, el que no hi havia en cap poble llista de lo més bo que pogués tindre. Ho feia i ha dit que esta nit, mira si feia que mai tinc calçana, a ficar-li una mantita al capellà. I les dones diuen, clar, i com sabia que el capellà et diria? I per això és quan m'he contat ell, jo què sé. I Flanita ha passat per ací, el metge, i ha dit, vostè on va? Que al mas este, on va? A veure, i perquè preguntant les dones molt sabia, o al millor ell ho sentia, o al millor era el que ho ha preguntat. Diu, sí, va al mas de no sé què, que s'ha ficat amb la tia no sé quantes. I diu, i què li passa a la tia no sé què? Diu, pues que va tindre un xiquet, que a lo millor tenia 80 anys. I coses d'estes, pues sempre, tots els dies, contàvem d'estes. Hasta que una vegada se me va enfadar molt, molt, que va alçar l'estenalla. El tio, hòstia, te va alçar l'estenalla. Perquè era lo de la lluna, que havien anat els americans a la lluna. I ell dia que impossible, que ell allí tenia una rensa, diu, un nord, que s'havia fet ell en... així en, no sé com, en herba o en algo, s'havia fet una espècie de butacó, i sempre deia que se n'anava al butacó. I que ell havia estat mirant el cel, contínuament, i que allí no se veia absolutament res, ni una taqueta, ni un no sé què, res. I jo, pues anava perquè ho diu en la tele i per què ha passat això, jo li ho explico, a tot me l'he explicat. I ella al final se va apartar a balsar l'estena i va dir, no me tornes a dir, que això te són mentides, que me... Jo ja, pues ja no li vaig dir més. I uns veterinaris que vivien a aquestes cases també vivia un matrimoni, que ell era veterinari i tenia molts xiquets, alguns venien a mi, venia a la m'espalda i es portava jo, ens enduia, en fi, bé. ¿Recuerdas en qué calle era la casa del tío Esquieta? Pues en la calle Mayor, sí, es que la al calle final, Mayor. La que empieza en la iglesia y luego ya tuerce para irse a Peñagolosa. Hmm.
que por esa calle había un garaje que guardaba el camión, uno que iba por madera. Y me levanté por la mañana a estudiar y el hombre, un chico joven, bueno, joven, a lo mejor, y en Valencia, era un chico joven. Y a lo mejor, pues yo qué sé, yo me agradé. Y entonces él se asomó al camión, y yo también, y se me hicieron cada día más a favor el camión, ¿no? Pero se va a acabar la... Bueno, pero yo no voy a hablar más en él, no me voy a hacer la finestra. Se va a acabar lo de la tallada de pins o lo que fuere, y ya no voy a esperar más, pero pues, pues yo lo voy a probar. Porque más a de aquí, estaría. Y eso. I mis companys, els professors que hi havia... Molt bé, sí, bé, els companys. Bona relació. Sí. Este de Merloco, que és que allò era molt complicat, no de anar a l'escola en hivern, per exemple, tenien que portar llenyetes els xiquets per enfutar-se de l'estufa. I sí que les portaven molt bé, però nosaltres ni sabíem res de l'estufa, sabíem res d'això. I jo sí que m'aclaria, però el company este, no sé, el com li diem, justo este no us aclaria. I va deixar una vegada que se fes a l'escola negra, però negra, el techo tot blanc ho va fer negre. I després els xiquets, pues, es deixaven fer el que volien, tiraven balones als techos i a la paret i anaven a fer redolins. O sigui, l'escola va estar així un any, redolins. Però va fer una cosa bonica, que tampoc no li va donar resultat, però per culpa dels xiquets. Va fer un hort escolar i va dir que cada xiquet tindrà una parcel·la i ahí planteu el que vulgueu i a l'hora del recreo, quan vulgueu, entreu a l'escola, perquè l'escola no estava tancant, el pati estava obert. I vos fiqueu i regueu i treballeu i els tenia molt entretenuts amb això. Hasta que pues, al cap de 6 mesos o per ahí va fer una repassada, perquè com estava allò. I a veure, este hort és teu, no, ja no és meu. I l'he venut a no sé quantes, se'l venien fent el que ara és la prevaricació, se diu, en el terreno públic, traient diners, se'l venien. El que tenia majo li el compreu, li el canvia, perquè no m'ho que se lo compreu. I això va ser una anècdota bonica. Canta en el carasol, els xics canta en el carasol, els meus no. Els meus no. I les xiquetes també? Sí, les xiquetes també. Cada dia antes d'entrar. Fora, el no? Cara al sol. Fora, tots junts? És que tots junts no estan, està separat. En el pati? En el pati, però cada un enfront de la seva escola. Ja. Yeah. I jo entrava amb ells xiquets i no... Jo no vaig cantar... Bueno, no sé, no... No vam cantar mai el cara al sol, les xiquets grans i les xiquetes també. Tenies un programa, però un estricte. Sí, jo tenia el meu programa, però és que després quan vaig estudiar papar, bueno, vaig intentar, pues ja no vaig donar compte que ho feia massa... Massa, no, lo de... Lo de llegir, d'escriure, contestes, o inclús fer problemes, però problemes a la seva. Però volia que aprengués més ràpid, i això els dos xiquets que t'he dit jo, no deprenien. Pues jo crec que venien a escola, a banda, venien dos contes, però això pues, ja no es notava que venien contes. Jo ara penso si seria perquè esforçava, perquè no anaven, els costava molt. Dos bessonets, no em recordo el nom ni res. No me recordo. I de les escoles rurals? De les escoles rurals, pues esta dona, l'escola rural, pues gràcies a l'escola rural, perquè venia... Jo no sé si venia, perquè no parlàvem de política, si venia, com es diu això, d'Esquerra, com si diguem, sí, d'Andalusia. Sí. Ella i l'home i els xiquets, i sí, necessitat sí que tenien, però eren masovers i la gent dels masovers pues, donaven coses, però ella cobrava, era escola rural. I després, després me van passar a mi, perquè ell va aprovar les oposicions. L'any següent a fer-les jo, que ja no sé si era el 60 o el 60, i els mestres rurals estos els van donar la plaça abans que anàvem. Llavors ella va tenir la propietat abans que jo. Que es van fer un examen molt més fàcil, molt més... No van ser unes oposicions
més adeptes a ells, no sé. Però molt bé, jo la volia molt, la Manuela. La mestra del Pla d'Amunt. Del Pla, sí, del Pla. Vivia en la seva família. En el Pla, en l'escola. Vivia en la seva família, sí. Tenia una xiqueta menuda, un xic de 12 o 13 anys i un altre major, que aquell igual tenia que no se n'anava a Castelló, era un poc aixina que fer, no sé, no estava en sos pares, no aguantava massa temps. O ella és que tenia edat de treballar, és que això ja no me recordo molt. No ho sé, però tampoc va treballar, però jo no se n'anava, no sé. I les condicions de les escoles rurals, molt males, no? Home, les condicions de l'edifici, de la casa per a la mestra. No, la casa per a la mestra, pues, sí, molt menuda, però l'escola, pues, com la nostra, teníem un, no sé si teníem un vàter pas tots, que no me recordo ja molt, i ja van. No, és que les escoles d'entonces eren aixina. Per cert que la Ceulà no la van arreglar, eh? O sea, les vull dir, per mi, això ho va fer a mi, perquè no sé per què, perquè ara jo vaig, no sé per què. A lo millor és per això també, que jo tenia ganes d'anar-me'n. I clar, si jo me n'anava moltes vegades, mira, me'n vaig anar en viatjar, me'n vaig anar en turistes que venien a fer turisme. Si venien el dissabte, pues jo vaig a la nit i pues, en vez de pujar el dilluns de matí, que no podia, tenia que pujar de nit, perdia un dia de classe. Però els dissabtes feia escola, no era obligat, però se podia fer escola el dissabte de matí. Entonces, això, però bueno. I l'assistència a classe anaven els xiquets? Sí, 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 no, l'assentisme al contrari. No, allí no fallava ningú, escola. L'assentisme no... Sí, és que era una alegria anar a l'escola, que havien de fer pobretxes, no per allí pel poble. Bueno, els majors, això ja no ho sé jo, els majors a lo millor tenien que anar a ajudar els pares, això ja no... Els papus, des de luego, no. Allí hi havia famílies riques, hi havia famílies que estaven boians. Sí, sí, te lo traten molt bé, molt bé. I sí, te portaven, hombre, no és que te regalen molta cosa, però de lo que tenien ells, pues te portaven patates, per exemple. Eren boníssims, els patates que estaven. I per Nadal te regalen cosetes? Sí, però cosetes de casa, no? De casa, claro, sí, no de diners, no. De casa. Algo, pues lo que te digo, pues te portaven nous. O te portaven algun prim d'aixer que havien fet elles, o una maravena, no sé, algo. Però bueno, que jo no necessitava res, no. Bueno, ma mare m'enviava al principi dos paquets que una vegada no ho vaig recibir. Això me va saber molt mal perquè l'abuelo estigna este que ho contava i tot, me va fer l'explicació. Que mon pare havia anat a Cinc Torres i va agarrar raïm, no sé què seria, setembre, octubre, no sé. I me va enviar una cistelleta en raïm i... una cistelleta així, no te penses. I ma mare me va enviar dos coberts, dos tenedors, dos culleres i el gabinet, però eren dels que teníem a casa, que eren de... anàvem venent.
van vendre la carn del poble, van vendre les finques, van vendre la vinya, que la vinya a mon pare li va costar molt vendre-la, això que ja no podia veure bé ni res, però no en veia. I quan va vendre la vinya, ma mare li va dir, pues ara hem de comprar una tele per l'estima tele. I ell ja estava, pues els diners a la vinya en la tele. I després se va trencar la tele i allí la té en un trastero perquè diu que ja era la vinya, perquè havia de tenir. Anda, que bé. Va, que se recorden els dos xiquetes que això era la meva vinya, la televisió. Pues tot això. I en fiestas ja no estaves en no, Estadella? No, fiestas. Ja havia vacaciones? Sí, era una cançó. I què sé, pues les feien l'agost, no ho sé. Sí, no, la iglesia molt bonita. I els capellans, pues jo el que me contaven de Sòries, que les xiquetes, ara crida les masoveres, jovenites, però este no, este capellà de la casera no, perquè després me van canviar a un altre, no van portar. Un altre més jove, els últims anys venia de València. I el dia que venia, venia, el dia que no venia, no venia. I les abueles es feien fer, elles se feien soles del Rosari. I hi havia polèmica perquè havia que este capellà com és capellà de tant. I l'home este me dia, ui, ara quan el capellà crida a totes les masoveres jovenites i es fa pujar les escales a que limpien el sang. I ell està baix mirant les coses d'estes. I vostè, no sé si ve dir vostè, tu no vagis allí, tu no vagis a res, perquè ja veuràs, te se pelaran els genolls de tant de rato que te farà estar al confessionari. A les abones en seguida del despatx. I no te confessaves tu allí? Jo no. I no te diuen res? No te diuen res? A mi el capellà no me va dir mai res. Jo no va a missa els diumenges dels xiquets. Sí, els diumenges que m'he quedat, que no m'ha pensat que i ja està. I per la vesprada, el diumenge? I per la vesprada pues anàvem, que no sé si està bé, però a mi me va ensenyar Consuelo i jo Consuelo vaig dependre. Perquè Consuelo Vetoret. Consuelo Vetoret en Torreblanca tenia un bar, els seus pares. I entonces ella està en el bar, perquè ella era del bar. Entonces, tots els dies, després de sopar, o molts dies, molt anàvem allí a prendre cafè al bar, i estàvem al bar, i érem les úniques dones del poble. Que esteu al bar. Estàvem al bar, però no ens diuen res, érem les nostres. A què bar ibais? Al, de la, al del carrer Major? Sí, al Peñagolosa? Al Peñagolosa, sí. No recordava. Sí, sí, anàvem a eixe, però és que no me recordo que se diguera Peñagolosa. En front de l'Ajuntament? Sí, sí, sí. Que fa cantó, però fa no, cantó. És, no, és a la, no és a la plaça de la Iglesia, és al carrer... Al carrer, sí, sí, fa el Peña cantó. Sí. I ja està. Miràvem un poc en la tele i prendíem. Quan te vas acomiadar, quan te vas anar, que... com va ser? Alegre, trist? No, és que jo crec que no vaig dir res, que me'n vaig anar. Ah, no te vas acomiadar de xiquets? No, jo crec que no, no ho sé. Una vegada sí que van fer una festeta que es deixa dels llibres, però tampoc no me'n recordo. Se celebrava el dia del llibre? Sí, però i com, pues, sí, jo crec que sí que m'acomiadaria com me'n vaig acomiadar. No sé, no m'ha de ser res especial, no sé. Després aquest alcalde també m'ho va demanar que me passara, perquè en les xiques, quan se va a Consuelo, de Toret va tardar molt en vindre, venien interines, i hi havia una mestra del poble, que era molt amiga meva, Carmen Monfort. Carmen Monfort. Que el son pare era practicant, i ella era mestra també interina, però no volia anar a cap poble. I entonces allí moltes vegades li donaven la plaça dels xics, de les xiques, pues li la donaven a ella moltes vegades. També. I una de tantes vegades se li va antojar a este home que jo deixara els pàrvuls i que me passava allí als majors i la mestra esta, Carmen, que faria els pàrvuls i entre les dones aclaririen i tal i que fa, no ho podem fer. I quan ja feia 3 mesos o coses d'estes, jo vaig a començar a cavilar. Solo falta que la inspectora, jo sempre en el borrón, i dius, solo falta que esta inspectora. I vaig baixar ella i vaig comentar a ella. I va dir, no, vostè la seva classe, vostè no té que canviar de la seva escala per res. Vostè és responsable de per avui a part. Ja està. Això fa cosa de l'alcalde. I què va dir l'alcalde després quan vas... Ah, no, jo li vaig dir que l'inspector m'havia dit que no, ja està, i Carmen va tornar i...
Si la fufe, bé, Carmen, jo no sé per què m'ho va dir, perquè... Home, jo encantadíssima, perquè jo tenia ganes d'estar en majors i vaig passar-ho molt bé, però després vaig cavilar el que vaig cavilar i ho vaig preguntar a l'inspectora i m'ho va dir que no, que jo la meua, que jo era l'inspectora. No, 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 pensé que ja no era ni la mateixa inspectora, quan vaig. Havia altra interina en Vistabella, Rosario Pitarx, tenim d'anar classes en les escoles rurals, a vegades... Ah, sí, Rosario. Ui, ja no me recordava de Rosario. Però si Rosario me pensé que al final tenia... Encara viu a Vistabella, encara està allí. Ai, pues veus, sí que m'agradaria veure la Rosario. I me recorda molt d'ella. No, si me pensé que anava en una moto, o no? En moto? No. Me pareix que no. Que anava en moto. Ah, no, el que anava en moto era justo. Que anava... Sí, justo, que anava a tot el... I alguna vegada la portaria ella. A l'escola, perquè anava a tots els bureus, el que l'invitaven els bureus de les Matances, i allí que se presenta el Justo. Mm-hmm. I el Justo, ell estava en la pensió, ell dormia en la pensió i menjava. La pensió de la plaça Major? És que hi havia unes famílies allà que ho tenien tot. La que tenia la pensió, me pensé que també tenia lo de l'autobús. Mm-hmm. I després estaven els carnissers i les panaderes. Allà hi havia unes famílies que... Sí. Eren els que tenien tot el... Uh-huh. I tenia el castell de no sé quantes les cases. Sí, eren rics. Sí. Això sabien de les meues coberts de... Del mi. Del mi. Uh-huh. En fi. Però bueno. Però jo, si me recordara, pues que no me recordo de coses. De coses de l'escola, d'aquí, dels xiquets i de... Ai, pues no sé, no... O sea, roi no, però alegre i tal i així no tampoc. Perquè no, no sé, no vaig tindre cap... Era molt jove. Sí, era molt jove, no estava jo per recordar. Estava per, no sé, volia... No havia viscut mai. No, el problema és que quan era menuda, però fins als 6 anys, no... En Cinc Torres. I allà a Cinc Torres no feia tant de fer com a l'Estavella. No sé què seria de mi, amb tanta neu i tant de fred. Jo no sé. Ah, vaig anar al sastre, que m'he fet els pantalons. Que això també era molt avançat. Allí, me diré, el sastre, aquest, això va ser ma mare, que va dir, pues tu, si estàs de fred i tal, de tal, pues uns pantalons. Mm. Pues que te'ls faig el sastre mateix, ja podia dir al sastre, vaig anar a que m'he fet els pantalons. I això no, tant o sigui, no m'ha agradat molt. No ho sé si vaig ser jo la que no vaig deixar massa bon record en el poble, no ho sé. Series la primera mujer que llevara pantalones, sí. Seguramente. Sí, sí, però damunt que no sabia que té el rostre, però me va medir la dona. El sastre de Vistabella. Sí, el sastre de Vistabella, però me va medir la dona. Que bo. Posar les mans per medir-lo. I les proves també te les faria ella. Sí, claro. Sí, però la roba la va comprar ma mare de llana i ben de llana. I ho dic, ara mateix la mama m'escaldaré. Això de llana, però no vaig passar. Se l'ha d'un pantaló. Sí. Molt bé. Bueno. No m'ho ocorre nada más. No ho sé, però sí que és que... coses més importants que podia dir-vos, però no sé de què. ¿Los domingos también formaban a los niños en la escuela, en la puerta de la iglesia, cantaban no. El carasol? No. ¿En esos años ya no? No. Porque después de la guerra estaban todos en la OGE, en la Falange, y hacían ahí desfiles y todo. Eso ya no lo viste. No, eso no. Uh-huh. No, a la iglesia ibas a... te sentabas allí todos los niños juntos, y estaba el maestro con los niños, y la maestra con las niñas, y ya está. Pero en la... És que se notava algo, però no havia ningú res. Inclús l'home este, que no ho hauré pogut contar, el diòstica, no mai m'he contat, solo me va parlar de l'alcalde en aquest moment, que me va dir que tenia encara la pistola de la guerra. Però és que no, també tenia que dir-vos d'ell, que una vegada li va agarrar una pulmonia,
s'ha posat molt mal, no sé. I la dona se'n va anar a buscar el metge i jo vaig estar allí, en el llocuret. I quan vaig entrar a l'habitació vaig veure que al costat del capçal del llit tenia un astral. Aquest home. Quan li diuen això era perquè estava molt... Bueno, no ho sé. I el metge? Me vaig quedar així. No, jo ja me'n vaig anar, va venir la dona i el metge. Però el metge del poble, també sempre el capellà, l'alcalde, el metge, o què tal el metge? El metge no... No tardava, no? Jo crec que no estava ni allà al poble. Ah, no? Igual venia de Urgeneta, no me recordo bé. Això, el veterinari sí que estava allà, vivint en una mateixa casa que els nostres. I era de anar a la iglesia i todo bien, nada de... El que més, això era el justo. Que tenia una amant italiana. Ah, on la tenia? Ah, tenia una amant italiana. Allí no, en Vistabella. Sí, en Vistabella. En Vistabella no creo. Però... Tenia la Chiva. Sí, havia conocido. Però tenia la moto i se n'anava. I quan tenia que venir la italiana, i se li ve tot venir, jo se n'anava. Fem-me cuidant l'escola, que jo me'n vaig quitar el problema. I desapareixia. Després va tindre problemes perquè se'n va anar d'allí a... Cedramano, i allí la italiana va pensar que n'hi havia xiques, bueno, sense haver enterat que se n'anava de Bureo, doncs potser també haurem vingut allí la italiana, i llavors a Cedramano sí que anava tots els domingos la italiana. Però, com era això? És que m'ho va contar una vegada, però anava a missa, ell, i ella en les dones, però pues, tu que el quan entraven o quan tal, ella procurava posar-se a més d'ell. I diria, jo el que voldria és que s'ha de quedar atrás o algo, però no, allí, perquè sàpiga. Perquè se li notava molt, perquè era, jo que sé, 15 anys més gran que ell. Ah, sí? I claro, pues això, que sa mare no pareixia, perquè una italiana espantamente pues, no pareixia sa mare. Entonces, pues, pero es soltero. Sí, sí. Bueno, que no pasa nada. No, no. Pero hombre, no quería dejar ya de así. Que no s'obria ningú la boca per res. Jo no me vaig enterar de que allí hi hagués algun... I de gaire n'hi hagués gent que ho hagués passat mal en la guerra o que es fos represaliat, però no me vaig enterar. I a més, no estava patint res tampoc, eh? No anava jo a contar tot lo nostre, que tampoc no és que fos massa, però mon pare va passar molts anys en camp de concentració, però molts. Pues des del 39 fins al 42. I va estar per tot Espanya, no? I això ja... Ai, vos podria portar... És que el meu fill ha tornat a fer el llibre, l'ha arreglat un poquet. La segona edició. La segona edició, te'l vaig donar, sí. Podria abandonar alguna més. Perquè el meu fill ja va fer jo que sé quants, ja allà estan. El llibre és sobre sí. El marido. No, mi marido ha hecho de su pueblo, que lo hizo con Izquierda Unida y es solo con el título ya vale. La represión franquista, ¿no? Así digo. Y sí, no sé, pero es todo el tema. ¿Y el teu fill qué ha escrito? Ha escrito la historia de sus abuelos, de sus abuelos, abuelos. Tot el que van passar i tot això. Però és una cosa de família. Home, que aporta molta informació. Sí, fa molta informació. Sí, és així. El dia que va vindre el xic este, el Morellà, que va quedar aquell dent de Donald. Sí. Aporta moltes coses. Sí. Pues bueno. Pero eso lo tenéis luego en la memoria histórica, ya van, ¿no?
o deixeu a un altre lloc, què feu en això? Ho porteu a Vista Vella, no? Això seria... Sí? Sí, i què diran de mi? Ai, mare, doncs pues, tenia d'haver parlat d'una altra forma. Per què? Ara, perquè jo crec que és que no natural, sé... Natural, no. Com la vida és natural. Sí. Tu recuerdas, la verdad. Però bueno, hay que jo... Hay una alumna tuya que te recuerda... Ah, ves? Que ¿por qué no me la...